Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts. Soc l'Antonio del Valle, això és el Canal Blau. Increïble el dia que ens espera avui aquí al Festival de Cinema de Sitges. 2 estrelles internacionals. A la meva dreta, Benedict Cumberbatch, Doctor Strange, Sherlock Holmes, The Imitation Game, i a la meva esquerra, l'actor francès Jean Dujardin, que va rebre l'Oscar al millor actor protagonista per The Artist. Tots dos aquí al festival. Però qui realment ha revolucionat el festival ha sigut l'Eduardo Casanova i tota la seva cort de vampireses de color rosa. Han vingut a presentar la sèrie Silencio. Què? Què et sembla aquest menú? Si us plau, deixa el que estiguis fent, descansa ni que siguin 10 minuts i queda't aquí amb mi al Canal Blau perquè ara comença Festival de Sitges dia a dia. Porto un pessic de la roda de premsa que acaba de fer l'equip de Gaua, que s'estrena aquesta nit aquí en competició oficial, dirigida pel Pol Urquijo, un director basc que roda en euskera. Aquesta l'ha fet en euskera antic i molt preocupat i molt interessat, sempre posant el focus en la mitologia basca, donant-li al cinema aquesta gran transcendència èpica. Una pel·lícula que compta amb un repartiment d'increïbles i grans actrius. Muntanyes basques, segle XVII. En plena caça de bruixes, la Kathleen fuig del seu marit, abandonant el caseriu a negra nit. Perduda en la foscor del bosc, sent una presència que la segueix. El seu director, Paul Urquijo, apassionat del cinema de gènere, la mitologia i els contes tradicionals euskalduns, ara presenta Gaua, el seu tercer llargmetratge, després de Errementari i Irati. Entonces yo lo que quería era hacer de alguna manera, recogiendo esa tradición de resignificación y dignificación de la bruja, empoderamos esa figura como algo que se enfrenta al status quo, ¿no? Y también llevarlo a la imaginería de la aquelarre, ¿no? Y hablar de la libertad precisamente y toda esa simbología a través de la aquelarre y elevarlo a algo épico. El casting propiamente dicho no, pero sí que hicimos unas pruebas un poco para ver cómo empastábamos, ¿no? este trío de brujas. Y la verdad que yo creo que muy bien, ¿no? Anna Gabaray i Elena Irureta, dues actrius que van encarnar aquelles fantàstiques matriarques de la increïble sèrie Pàtria. ¡Aupa, Sitges! Bueno, lo primero que quiero daros las gracias al festival, a la organización, pero también al público, porque aquí estoy por tercera vez y es gracias a vosotras y vosotros que me habéis apoyado en las anteriores películas, así que en parte esta película es vuestra también. M'ha agradat molt, la veritat és que representa molt bé la representació del folklore basc i tot el que ve fent a l'Urquijo a les seves pel·lícules, la veritat és que em sembla brutal. Acabé de veure Gaua i m'ha agradat moltíssim. Trobo que han fet un conte de terror molt guai, fusionant la mitologia basca i transformant-la un poc per tal de treure profit a allò que els inquisidors feren malbé. Està molt xula, la veritat, la gaudo molt. Me ha encantado, me parece que tiene una voz muy única y que logra tocar temas de una profundidad muy compleja, con una cierta ligereza que puede atraparnos a los adultos, los niños, personas de distintos orígenes, y me ha encantado ese sentido de inclusión que tiene. Bé, doncs com us deia al començament, ha arribat el moment de l'actor francès Jean Dujardin, que ve aquí al festival a presentar fora de competició la seva pel·lícula El hombre menguante. Us haig de dir que ha rebut algunes crítiques per part dels i les fotògrafes a la catifa vermella perquè no ha volgut estar amb nosaltres més de 80 segons. Es veu que tenia pressa. El Pol és un home corrent que viu entre la seva feina i la família. En un viatge marítim, després de patir un estrany fenomen meteorològic, comença a encongir-se sense cap explicació científica. Ça mange les moustiques. Donada la diferència d'altura entre Dujardin i el personatge que interpreta de 1,36 m, es van utilitzar efectes digitals, trucs de perspectiva i dobles per aconseguir l'efecte d'encongiment. Tout va bien, tout va bien.
S'estrenarà a França el 25 d'octubre, ara en primícia aquí a Sitges. Bé, ens hem enterat que Benedict Cumberbatch està fent una xerrada aquí en una sala, està a punt de sortir. Tothom aquí esperant, carpetes preparades, pòsters, bolígrafs, tothom a la casa de l'autògraf del Doctor Strange. Chicos, no nos echamos encima, por favor. ¿Vale? ¿Vale? Hi ha el festival a tope amb el cinema basc fantàstic. Si l'altre dia rebíem la visita del director Paul Urquijo, ara ens arriba Alberto Gastesi i el seu segon llargmetratge. Es passa del drama a la ciència-ficció, Singular, protagonitzada pel Javier Rey i una de les meves actrius, permeteu-me que us ho digui, preferides, Patricia López Arnay, en competició oficial. 12 anys després de la mort del seu fill, la Diana i el Martín decideixen retrobar-se durant un cap de setmana a la seva antiga casa del llac. Ella, especialista en intel·ligència artificial. Apareix un jove misteriós que s'assembla molt al seu fill. A partir d'aquí surten antics secrets i noves sospites. El director basc Alberto Gastesi posa el focus a la intel·ligència artificial i en la singularitat i les emocions de la condició humana en aquest thriller de ciència-ficció. I això comentava el públic sortint de la sala. A mi m'ha agradat, passa que és d'aquestes pel·lícules que necessitaré un segon visionat, perquè quan la gent la vegi ja veurà, la trama té un gir, té unes sorpreses, llavors descol·loca una mica, però en general la sensació ara mateix emocional és que m'ha agradat. Sí, a mi m'ha passat igual. A mi m'ha agradat molt d'entrada i he votat un sí, però és veritat que m'he quedat una mica com en xoc. Sí, ens ha agradat, creiem. Jo parlo per mi, crec que és una història bastant diferent que parla de la intel·ligència artificial i jo ho he trobat superinteressant. A mí me ha agradado molt també. No l'he acabat d'entendre, però m'agrada. Estoy acabando de intentar cerrarla para decidir si me ha gustado o no. No me ha gustado. Primero que el avance es muy lento, no terminas, vas viendo siempre lo mismo. Bé, nosaltres hem aconseguit les imatges en exclusiva pel Canal Blau. Aquí veieu tota l'expectativa que genera fans, premsa, el Benedict Cumberbatch, que ve ara al festival per presentar la seva pel·lícula Esa cosa con alas, una pel·lícula dramàtica sobre la pèrdua i el dol. Echan de menos a su madre. Os habéis portado muy bien hoy. ¿Cómo lo llevas? No me imagino cómo se siente. ¿Estás muerto? Un pare i els seus fills lluiten per processar la inesperada mort de la seva dona. El pare perd el control de la realitat quan una presència aparentment maligna comença a guaitar des dels foscos racons de casa seva. Papá contaba cuentos. Los cuentos cambiaron cuando papá cambió. Adaptació de la novel·la El dol és aquella cosa amb bales de Max Porter, Benedict Cumberbatch, aquí actor i també coproductor de la pel·lícula, ens ofereix una interpretació emocionalment intensa i dramàtica. Hem de dir que en aquesta ocasió l'actor no ha fet gala de la famosa puntualitat britànica, ja que ens ha tingut esperant una hora sota el sol. Però això no ha sigut cap inconvenient pels seus fans que portaven més de 3 hores esperant el seu actor preferit. Actor de televisió, teatre i cinema, el seu primer paper icònic Sherlock Holmes, nominat 2 vegades als Oscars, 4 als Globus d'Or i 8 als BAFTA. És mundialment conegut pels seus papers fantàstics en l'univers Marvel i considerat un dels actors britànics més respectats de la seva generació. Finalment ja és aquí, no només ve a presentar la seva pel·lícula, sinó també a rebre el Premi Màquina del Temps que li atorga el festival per tots els personatges de caire fantàstic que ha interpretat a la seva carrera. Fort aplaudiment, sisplau, per al Benedict Cumberbatch. I'm hugely humbled. Em sento molt honrat de poder ser aquí i rebre aquest premi, aquest reconeixement. També per ser en aquest festival
tan meravellós de cinema, perquè de fet jo sóc un gran fan del cinema espanyol i tant de bo pogués quedar aquí més temps. Potser podria seure en aquesta cadira i desitjar que em permetés quedar-me aquí en el temps o potser viure en algun multivers. Bé, final de jornada, ja m'ho veieu a la cara. Avui, sens dubte, ha sigut el dia d'Eduardo Casanova. Ha vingut amb la seva sèrie Silencio, produïda per Movistar Plus. Una sèrie on vol parlar de la zerofòbia, de la pandèmia de la sida que ell no considera passada, i ho fa d'una manera còmica, amb vampires, amb terror, amb un plantell d'actrius espectacular. María León, Leticia Dolera, Mariola Fuentes i la que ell considera la seva descoberta, Lucía Díez. Anem a veure-la aquí, ara mateix. Unes germanes vampires sobreviuen a l'escassetat de sang humana neta a causa de la pesta negra. Una descendent d'elles s'enfronta al mateix conflicte durant la pandèmia de la sida a Espanya, descobrint que l'amor entre malalts i sants continua provocant el mateix terror. Mi madre está muy débil, nos falta comida. Coger algún yonki de la calle. No te puedes enamorar de un humano. Uno de los dos acabaría muriendo. La falta de sang humana neta per les vampires simbolitza la dificultat de trobar acceptació i recursos en una societat que margina els diferents, com va passar durant la pandèmia de la sida. Ens ha donat una roda de premsa espectacular, divertida, amorosa, compromesa. Yo tenía muchas ganas de trabajar con apoyo positivo. Intentan hacer su trabajo, que es el de concienciar a la sociedad y dar apoyo a las personas más vulnerables con VIH. ¿Qué más problemas tienes tú? Si te lo digo, no te irás corriendo, muerto de miedo. Lo que quería era hacer un paralelismo entre la invisibilidad que han tenido las vampiras con la invisibilidad de las mujeres seropositivas en el mundo. Yo en este momento de mi vida estoy muy en ese mood de entretener. En el futuro te veo viva, pero muerta. Lo veo negro, negro como un coño. Es que tú ves cualquier fotograma de Silencio y lo identificas con el universo Eduardo Casanova. ¡Que yo no tengo sida! Lo que tiene Edu de manera de dirigir es algo que yo no he vivido nunca. Lo que quiero es dejar de vivir escondido para que nadie sepa de qué soy. Hoy vamos a matar a un hombre. De trabajar con este sueño de elenco, este sueño de casting, que és el mejor que podria tener. Impossible resumir tot el que es va dir en aquella roda de premsa. Així rebia el públic de l'auditori de l'Hotel Melià a tot l'equip de la sèrie Silencio. El seu director molt emocionat al dir-nos que la sèrie s'estrena a la plataforma Movistar l'1 de desembre, el Dia Internacional de la Sida. Ah, per cert, hi va haver sorpresa final, amb aquesta pluja de preservatius que l'equip va regalar a tot l'auditori. Quina millor manera d'acomiadar-nos. Continuem aquí al Festival de Sitges dia a dia. Que dice, que engaña, que besa, que araña, que muera el amor. Que queda, que pasa, que pisa, que pesa, que muera el amor. Que miente, promete, se apiada y se ríe de mí.